Per mi la Marina és vida i lluita. Perquè totes les dones que lluitem, darrere tenim dones que han lluitat abans que nosaltres. Nosotros éramos feministas, en aquella época no nos decían feministas, pero bueno, éramos las mujeres las que luchábamos. Entonces el feminismo viene de ahí porque hemos intentado cambiar la sociedad. Hacíamos manifestaciones, cortábamos la Gran Vía, no nos paraban. A les veïnes dones, com les definiria? Com a lluitadores i hechas pa'lante. Les dones que es quedaven a casa eren les que cuidaven els nens, les que feien comunitat. Les dones també han sigut les que han tirat del carro de les festes del barri. Sobretot és que és un barri de dones treballadores i de lluitadores. Retrobem-nos, busquem espais on fer complicitat i parlem d'allò que ens ocupa i ens preocupa, però fem-ho plegades.